La unitat de territori, en l'any 2022, anem a seguir amb les tasques d'assessorament als ajuntaments en matèria del patrimoni etnològic. Anem a continuar en la gestió de les subvencions per als museus locals i tenim com a projecte singular la realització d'una exposició sobre sostenibilitat que estem fent entre tots els museus de la xarxa de museus etnològics locals. Pensem que és un projecte molt interessant per ser col·lectiu i pel tema que tracta, que és les pràctiques tradicionals, les pràctiques sostenibles de la societat tradicional adaptades al món actual. Enguany tornen les jornades de museus locals. Aquest any anirem a Quartell, a Molinou, i tractarem el tema de la sostenibilitat i els museus. Vos esperem a tots i a totes.